L'exposició de motius diu així: actualment, Massanassa té 17 parcs i zones de jocs infantils repartides per tot el poble i dins del poliesportiu, i no totes compten amb totes les mesures de seguretat oportunes ni són accessibles per a persones amb mobilitat reduïda, majors o carrets de bebè. A banda, tampoc comptem amb jocs adaptats, excepte en el cas molt puntual de la plaça del País Valencià. Des del nostre grup considerem que és prioritari actuar amb una triple mirada: adaptació, seguretat i manteniment. Per això proposem que tots els parcs compten amb una tanca protectora, similar a la que ja existeix en algunes places que tenen jocs infantils, i que s'ampliï la quantitat d'instal·lacions on puguin jugar tots els xiquets i les xiquetes, tinguin o no mobilitat reduïda. Igualment, considerem imprescindible eliminar les barreres arquitectòniques que encara patim en parcs com el de l'Alqueria, encara que faig una puntualització, sé que s'està obrant ahir, amb rastells elevats que impedeixen accedir des del carrer Corts Valencianes o les construccions de formigó que dificulten l'accés a parcs com el de la Font Cabilda. Al mateix temps, som conscients de la necessitat de renovar el sòl de molts parcs on s'acumula desgast en la goma protectora, front a possibles caigudes en àrees infantils, com és el cas de les de l'Alqueria, Poliesportiu, Camp de Túria, Baixaeta, Barranc o carrer Joan Peset. Per tot això, proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, estendre les tanques protectores de les zones de jocs infantils a tots els parcs de la localitat, amb especial prioritat als de la plaça del País Valencià. Així també vos diré que n'hi ha una errada perquè faig anar no cal, però està inclòs, Baixaeta i carrer Joan Peset, per estar prop de carrers amb circulació considerable. Segon, eliminar les barreres arquitectòniques en els accessos als parcs de l'Alqueria i de la Font Cabilda, afegir una escala accessible en el joc principal del Parc del Barranc i estudiar la millor alternativa a la barana perimetral de la font de la plaça de la Baixaeta, ja que la mateixa cau massa a prop del joc infantil. Tercer, augmentar la quantitat de jocs adaptats per a xiquets i xiquetes amb mobilitat reduïda, mitjançant instal·lacions degudament homologades per a poder ser utilitzades per a aquest col·lectiu de menors amb dificultats motores. Quart, substituir les gomes protectores de tots els parcs que presenten deficiències amb goma nova i de qualitat i reposar tots els jocs que falten o que estan trencats. Aquesta seria la moció, que crec que està molt clara, però a mi m'agradaria, perquè sempre diuen que una imatge val més que 1000 paraules, això, per exemple, crec que ho podeu veure tots i suposo que ho coneixereu, és el Parc del Barranc. Això du aixina, exactament, que jo crec que és el que més temps du en aquesta dificultat o en este desperfecte, du més de 2 anys, aixina, este parc en concret. I l'escala jo diria que fa un any que està inutilitzable. Això, per exemple, és el Parc del Barranc, és el Parc del Divendres, este també, això, parec Mònica Oltra allà, això és un tobogan en el Parc del Divendres que justet en la zona on ha de parar els colps no n'hi ha res. I este també, este és del Parc de la Baixaeta, també la goma està d'aquella manera. Jo crec que ho podeu veure tots. El que diem, una imatge val més que 1000 paraules, tampoc, vull dir, no cal anar més enllà. Jo sé que hem tingut molt de temps els parcs tancats i creiem que se podia haver aprofitat per a fer més actuacions. No diré que no se n'ha fet cap, perquè no és cert tampoc, algunes actuacions s'han fet, però crec que n'hi ha actuacions que s'han de cometre quan abans millor i per això la nostra moció. Si vos pareix, si voleu comentar alguna cosa o debatir-la, nosaltres estem a la vostra disposició.